la muntanya de llibres més alta del món. L'Enric estava convençut que havia nascut per volar. Es podia passar les hores contemplant els ocells o seguint absort les esteles dels avions que travessaven el cel allà lluny. Va intentar fabricar 1.000.000 d'ales, grosses, petites, amb plomes, amb paper o cartró, qualsevol invent que l'ajudés en el seu objectiu, volar, sense cap mena d'èxit, esclar. Però l'Enric no es rendia pas. Cada Nadal escrivia una carta al Pare Noel i li demanava, si us plau, unes ales que volessin de veritat. Inexplicablement, el Pare Noel s'equivocava any rere any i ni regalava una de joguina que no servien per a res. En arribar el seu aniversari, després d'haver bufat les espelmes del pastís i formulat el mateix desig de tots i cadascun dels aniversaris anteriors, la mare li va dir «Hi ha altres maneres de volar, Enric», i li va posar un llibre a les mans. Al principi l'Enric no la va entendre, però es va seure al jardí i va començar a llegir, sense més. I li va agradar tant el conte que la mare li havia regalat que el va acabar d'una tirada. I resulta que, gairebé sense adonar-se'n, va agafar un altre llibre, i després un altre, i un altre més. El meravellava tot allò que descobria, aprenia o imaginava a través d'ells. Va començar a devorar llibres sense parar, i com més llegia, més de pressa ho feia. No podia parar. Ben aviat es va acabar tots els contes de la prestageria del saló, i també els de l'habitació de la seva germana. Quan se'n va voler adonar, tenia el jardí ple a vessar de llibres. En va formar una pila, s'hi va instal·lar i en va demanar més. Tots li portaven llibres, els seus amics, els veïns, els amics dels veïns, la mestra de música, el seu avi i fins i tot el forner de la plaça. D'aquesta manera, la seva muntanya de llibres anava creixent i de sobte l'Enric va deixar de baixar, ni tan sols per menjar o dormir. La seva mare, la seva germana i fins i tot els bombers, tots el van intentar convèncer, però l'Enric només podia pensar a continuar llegint. Quan es va acabar els llibres del veïnat, va començar a rebre furgonetes carregades des de la biblioteca municipal. La muntanya de llibres creixia i el seu cas es va fer tan famós que va arribar a sortir al Telenotícies. Quan es va conèixer la seva història, de tot arreu s'hi acostava gent per veure la muntanya de llibres més alta del món. Mentrestant, l'Enric, que anava a la seva, seguia llegint i llegint sense parar. Cada relat el feia viatjar a altres països, descobrir coses sorprenents sobre la història, conèixer nous personatges o imaginar mons que no existien en realitat. I un dia, de sobte, va entendre què li havia volgut dir la mare, que encara que ell no pogués volar, la seva imaginació sí que podia fer-ho. De fet, es va adonar que no havia deixat de volar d'ençà que va començar a llegir el primer llibre. I en aquell moment va desitjar baixar de la seva muntanya de llibres per explicar-ho a la mare. Però com? I llavors la seva imaginació el va fer volar un cop més.